Durant aquests dies, un cop més, tots nosaltres, el conjunt de la humanitat, ens trobem davant d'una crisi amb conseqüències terribles. La situació del conflicte entre Israel i Palestina s'agreuja cada dia que passa. El greu atac del grup terrorista Hamas contra el poble israelita i la retenció de més de 200 hostatges ha desencadenat la més gran espiral de violència dels darrers anys. La resposta de l'exèrcit israelià ha estat desproporcionada i ha provocat un nombre altíssim de víctimes civils palestines. El dret legítim a la defensa no pot menystenir la legislació internacional i els drets humans. Des de la Diputació de Barcelona volem manifestar la nostra condemna més enèrgica dels terribles atacs terroristes que ha sofert el poble israelià i a la vegada demanem l'alliberament immediat dels hostatges per part de Hamas. Així mateix, volem expressar la nostra enèrgica condemna dels continus i indiscriminats bombardejos per part de l'exèrcit israelià contra la població civil palestina i contra les infraestructures de Gaza que impedeixen l'accés a serveis bàsics i a l'atenció mèdica necessària per garantir els drets humans d'acord amb el que estableix la legislació internacional. Ens adherim a la crida feta per Nacions Unides i la Comissió Europea per la Pau, el respecte dels drets humans, el respecte de les lleis humanitàries internacionals i l'obertura immediata de corredors per tal que pugui arribar l'ajuda humanitària a la població civil de Gaza. En aquest sentit, des de la Diputació de Barcelona volem oferir un ajut humanitari inicial de 200.000 euros a l'Agència de Nacions Unides, que des de 1949 treballa pel benestar dels refugiats i les refugiades del poble palestí i del Pròxim Orient, amb la voluntat d'aportar el nostre gra de sorra per millorar les condicions de vida de les víctimes civils d'aquest terrible conflicte. I si us sembla, demano de compartir un minut de silenci en honor i en memòria de les víctimes d'aquest conflicte.